Bona tarda. Ara sóc aquí, a la plaça del meu estimat poble, Hostafrancs. Aquesta és l'església de la Nostra Senyora de l'Assumpció, la Mare de Déu de l'Assumpció. I aquí tenim la font de Sant Bartomeu, que molta gent es confon. Al Consell Comarcal de la Segarra també es van confondre fa anys i no sé si està arreglat del tot, penso que sí, I els hi sembla com que l'església és l'església de Sant Bartomeu. I no, la font és de Sant Bartomeu i l'església és de Nostra Senyora de l'Assumpció. El que passa que el patró del poble és Sant Bartomeu, per això els hi sembla com que es deuen pensar que l'església també ho és, però no. I aquí, mireu, aquesta és la plaça que abans era el cementiri. Aquí encara hi ha algunes, mireu, aquestes esteles. Ara aquí això ho tenim com a bancs per seure. I quan jo era petita, la plaça del poble era de terra, evidentment no estava pavimentada, i aquí passàvem hores i hores jugant. Hi havia uns quants arbres a cada punta, i que aquests encara es conserven d'aquella època, i al mig estava tot de terra, i aquí jugàvem a futbol, a saltar corda, a tot. Ens ho passàvem super bé. La creu també és molt bonica, i durant la guerra també es va fer malbé, i està restaurada. Però ara us ensenyaré. També és molt bonica aquesta creu de terme que tenim aquí a Hostafrancs. La plaça és un lloc d'acolliment, és un lloc on ens trobem la gent, i quan surts de casa, allò que et diuen, on vas? Me'n vaig a la plaça. És a la plaça on anem. Mireu que bonica. Aquí es veu la data, 1950, però no és la data autèntica, És la data en què es van restaurar les escales i es va restaurar una miqueta tot. I bé, és el centre del poble. Anava a dir el centre neuràlgic, així en plan cosmopolita. Però bé, aquí és on fem doncs, la rebella de Sant Joan, rebella de Sant Pere, fem foc aquí fem les fogueres, i a la plaça mengem una mica. I podríem dir que el poble té dues places, perquè aquesta d'aquí baix, això també és la plaça. Això també és la plaça. Tot. Tenim tot aquest espai, tot aquest altre aquí, i el que és la plaça de l'església més ben dita, no? Tal com us explicava, abans era el cementiri, doncs fins fa uns, potser 250 anys. I el poble era una vila closa. Aquí a dintre era una vila closa, aquí, cap on vaig ara, hi havia la porta. Aquí hi havia una porta i cada nit la tancaven amb clau. I al matí la tornaven a obrir i era una vila, com moltes d'aquestes que avui en dia encara es conserven, vila closa. El que passa que aquí després ja es va trencar la portalada que hi havia aquí, ja es va obrir. I bé, des d'aquí també us ensenyo l'església, l'entrada. I llavors teníem l'església i el cementiri, com us explicava, i des de fa uns anys ja el tenim més enllà del riu, on hi havia la capella de Sant Bartomeu. Allà sí, una capella petita de Sant Bartomeu. I allà al costat s'hi va fer el cementiri. I bé, per ensenyar-vos una miqueta, ja veieu, aquests carrers no tenen sortida. Hi ha uns carrers molt bonics, enllosats. És la part així més antiga del poble. Actualment Hostafrancs té uns 100 habitants, 90 i escaig, però n'havia tingut més anys enrere. Veieu tot de carrers que són sense sortida, però totes aquestes cases a la banda del darrere donen de cara al riu. Igual que la meva casa, que passa que està a l'altra punta del poble, també donen davant del riu. I aquí ja veieu tota la part antiga. Aquesta també és una casa preciosa. I ara us ensenyaré la casa de les tisores, que és aquesta casa, perquè té aquí a la llosa unes tisores. És molt antiga, 1705, si no veig malament. I mireu també quines construccions té aquí. Vaig preguntar què era això, sembla com una mena de balconet,
I, si no m'equivoco, pel que em van explicar, era com un rentador. És a dir, com podien sortir aquí a rentar la roba, i no sé molt bé, s'hauria de preguntar, però podria ser que aquí sota hi hagués la miqueta de forat per on caigués l'aigua. És el que em van explicar. Clar, tot això no tenim documentació. Estaria molt bé que tinguéssim moltes més coses documentades d'aquestes antigues. M'he descuidat de dir-vos que aquí també hi ha gravades a la pedra. Mireu aquí. També que curiós. I això no ho havíem vist mai. Mira que n'estàvem farts durant la vida de baixar cap a aquests carrerons i no ho havia vist mai fins fa uns 5 o 6 anys o 7, que un dia m'hi vaig adonar, fixant-me més amb els detalls, me'n vaig adonar d'això. Bé, aniré tirant amunt. Vaig tirant amunt i us explicaré que a Hostafrancs no tenim castell propi, o sigui, castell, però sí que tenim un gran casalot que està cap aquí al darrere, ara des d'aquí no es veu, us l'ensenyaré des del darrere, que està derrumbat i era com si fos la casa gran del poble. Llavors aquí, en aquest carreronet, hi ha la casa on va néixer en Joan Corrades, mireu, el fundador del barri d'Hostafrancs de Barcelona. En aquesta casa. Era un traginer que anava d'Hostafrancs a Barcelona cada dia amb el carro i llavors es veu que feia nit en un hostal i no sé si és que ell va crear l'hostal, perquè de vegades no recordo molt bé els datos, però ell feia nit allà, llavors devia fer un hostal que li deien l'hostal del d'Hostafrancs i va acabar sent el barri d'Hostafrancs de Barcelona. Ara som aquí a la part del davant de l'església, que us explicava que és molt, molt bonica aquesta església, i gran, pel poble petitet que som. I bé, la plaça és el centre que distribueix els carrers del poble. La part antiga, com us explicava, que és aquí dins, tots aquests carreronets. Aquí hi ha una casa preciosa, Cal Tarragó. Tot això és la mateixa casa, tot això, i se'n va més enllà. I és una de les cases grans del poble, també molt antigues. Us aniré explicant. I després, des d'aquí a la plaça, ja van sortint els diferents carrers. El que us he ensenyat ara és el carrer Avall, que en diem, que és la part antiga. Aquí tenim una biblioteca. Eren les antigues escoles. Que jo ja no he anat mai aquí a les escoles, però devien plegar potser 4 o 5 anys abans que jo nasquessa. Això devia ser cap a mitjans dels anys 60. I a la part de dalt hi anaven els nois i a la part de baix les noies. El meu pare havia vingut aquí, evidentment, i doncs això eren les antigues escoles. I des de l'any 1981, si no m'equivoco, ara pujaré dalt a mirar-ho, hem fet una biblioteca. Aquí dalt hi ha la biblioteca d'Hostafrancs, gràcies al Jordi Cuixart. Per això hi ha una placa aquí a la plaça Jordi Cuixart, que era un metge d'Hostafrancs, de Cal Bartolí, que va anar a Barcelona a treballar, un molt bon metge, però va conservar molt el lligam amb el poble, i llavors, a través de donacions i també col·laboracions van poder fer la biblioteca. Sí, mireu, ara es veu des d'aquí. Biblioteca d'Hostafrancs, 5 del 4 del 81. Aquí es veu, 5 del 4 del 81, que és quan la vam inaugurar. I durant molt temps va ser una biblioteca, una de les biblioteques que més llibres tenia per habitant. Bé, ara no s'hi pot entrar, és a dir, jo no tinc la clau, però realment és un patrimoni molt bo el que tenim. I a baix hi ha una sala, que és la sala Jordi Cases i Llevot. Aquesta sala d'aquí baix, el que era la classe de les nenes, ara és la sala Jordi Cases i Llevot. I us explico. A través d'una coneguda d'en Jordi Cuixart, Amanda Llevot, ella va fer una donació per fer una fundació en nom d'un fill seu que havia mort, en Jordi Cases i Llevot,
que escrivia poemes, i llavors ens va fer una donació de molts llibres, però a part de també econòmicament, i es va crear aquesta fundació. En un principi estava formada per l'alcalde del poble, gent del poble i del municipi, i altra gent així en plan erudits interessats en els temes de la cultura i del benestar de la gent, altruisme i tal, no? Doncs diferent gent de la comarca. Però actualment no hi ha ningú que jo sàpiga, no hi ha ningú d'Hostafrancs, crec que ningú del municipi, i la Fundació Jordi Casís i Llevot, que es va fundar aquí, aquesta és la sala Jordi Casís i Llevot, actualment la porta gent de fora. És una llàstima total. Bé, ja que som aquí també volia comentar el parc aquest miniparc que tenim, el cautxo, que avui en dia ja el cautxo no es posa. Avui en dia és molt més natural tenir aquí sorra, es podria tallar tota aquesta zona de cautxo i fer-hi un requadre amb sorra, que no passa res, es fa un bon drenatge i ja està. Els nens necessiten sorra, contacte amb la terra, i la sorra ja amortigua els cops. Fa anys es posava molt cautxo, però ara és que no se n'hauria de posar i el que ja s'hauria de treure. Bé, ja no ho he dit mai ni ho he comentat mai perquè és una cosa que tampoc jo vinc massa aquí, però sí que realment penso que és important que es pogués treure aquest cautxo i deixar en terra, fer unes travesses de fusta que es podrien fer amb bigues, de manera que s'encerclés tot el perímetre i a dintre terra, sorra, i fins i tot es podria fer tal com està tot muntat, però aquí, en aquest raconet que queda, s'hi podria deixar un mini sorral, també amb unes travesses que el delimitessin i fer-hi un mini sorral. Llavors tindrien els columpios, el balimbaló amb el tobogan i una miqueta de sorral. Bé, ho comentaré. I el que us deia de la Fundació Jordi Casís i Llevot, doncs és una llàstima que s'hagi anat deixant que marxi del poble, fins i tot del municipi. Ja us dic, a dia d'avui no sé exactament qui hi ha, sé qui hi ha, sé la gent que hi ha, però no sé si en tota la Junta hi ha algú del municipi. M'informaré. Però que pràcticament durant aquests últims anys pràcticament ha estat desvinculada del poble, total. I després també hi ha una cosa que també és molt trista, i és que la Fundació Jordi Casís i Llevot ha promogut i ha patrocinat uns llibres de diferents poblacions de la Segarra sobre el seu patrimoni, patrimoni cultural o arquitectònic. N'han fet per exemple, Guissona, Sanaüja, crec que Torrefeta i Florejacs, algun altre, però d'Hostafrancs no, ni del municipi, els Plans de Sió. I també és molt trist, la veritat. Bé, anem d'un tema a l'altre. Mireu quins blocs més impressionants. Aquí m'encantava de petita venir, pujar, baixar, tocar la pedra. Mireu, això és el cinglo que diem aquí. L'església està construïda a sobre del cinglo. I mireu, és impressionant, m'encanta. Oh, que bonica que és la pedra. I bé, per no allargar-me molt, el que us deia, la plaça, el carrer avall, que és el carrer antic, aquí teníem la biblioteca, i ara aquí, que no hi aniré fins al fons, hi ha el carrer que se'n va cap a aquests carreronets donen a la carretera. Aquest seria el Raval de Guissona, avui en dia posat com a l'Avinguda de les Flors, si no m'equivoco, perquè durant anys no hem tingut noms, els carrers. I ara ja deu fer uns 10 anys, més o menys, van posar noms, però la veritat és que hi ha noms que no tenen res a veure amb el que els havíem dit sempre. No, Raval de Guissona, sí, així ho dic malament, Raval de Guissona. Però sí que durant alguns anys havia sortit en algun mapa com a Avinguda de les Flors. Però bé, i cap aquí al darrere hi ha la zona dels corrals, també tot molt abandonat, i bé, la part de la plaça, ara vaig tirant i us ensenyo la part que falta, que és molt poquet. I llavors, deixant enrere la plaça, que ara he parat perquè parlava una miqueta amb el Ramon, el ferrer, doncs aquí a la sortida del poble, cap a l'esquerra, i cap dalt és el camí que va a les Eres, a dalt hi ha les Eres del poble, i també per un caminet es va cap a casa meva, que és la Raval. Bé, com us explicava, la plaça, gran, enorme. Aquí als anys 90
finals dels anys 80 i als principis dels 90 fèiem unes festes majors espectaculars. Però bé, deixo el tema, després diré. Aquesta és la casa que us deia, Cal Tarragó, que és enorme, preciosa. Aquí al costat Cal Carbonell, també una casa molt gran i pairal, casa pairal, que a més la meva família són els Migers de Cal Carbonell. A casa meva som els Migers. I de petita, fins als 13 anys, vaig viure aquí. En aquesta casa, a la part de baix, és un trosset de Cal Carbonell. A dalt hi ha la part de Cal Carbonell també, tot és la mateixa casa, i a la part de baix havia viscut jo. I era molt bonic perquè passàvem hores al pati, sortíem i érem a la plaça, jugàvem a futbol aquí, aquí fèiem partits amb els nens de porteria a porteria, és a dir, de porta a porta, i venga aquí a jugar a futbol. Aquí hi ha Cala Sisca, que era la botiga, ara ja no, fa molts anys que ja ho han deixat, però era la botiga del poble. I també aquí tenien el telèfon. Aquí hi havia el telèfon, trucaven i llavors deien, per qui demane? Per tal, per l'Anna. Doncs vinga, em venien a buscar, jo sí que vivia a prop en aquella època, em venien a buscar i vine que d'aquí 5 minuts et trucarà la Rosa, una amiga, per exemple, o la iaia, no?, o qui fos. I així funcionava. Realment era una altra època, però vivíem tranquils. Jo penso que vivíem tranquils, contents amb el que teníem. Realment era bonic. I ara, el que us explicava també, doncs això, que aquí, en aquesta plaça tan gran, hi fèiem concerts. Aquí a baix hi posàvem un escenari, allà dalt hi havia un altre, a veure, passa un aguilot, i també volta una avioneta, i hi havien vingut grups com els Laxambusto, els Brahms, qui més? Els Pets, Sant Traït. Havien vingut aquests grups i bueno, era molt bonic, tots els joves col·laboràvem, els grans també. Llavors, aquest és el camí del molí, el camí del riu, que l'han pavimentat fa poc, bueno, fa uns anys, en algun vídeo potser ho he comentat, camí del molí. I aquí hi ha el que seria com si fos el local social, que nosaltres diem la sala del ball, això és la sala del ball, així li diem, i el cafè. El cafè, preciós també, ara està tancat, clar. I aquí hi havia com un garito, una cabina, veieu? Per la que es projectava les pel·lícules, perquè fins als anys 60 feien cine. Aquí a Hostafrancs, a dins de la sala del ball, hi havia cine. I els diumenges, doncs mira, la gent del poble i de la Ribera anaven al cine. És una sala molt bonica, llàstima també que estigui tan desaprofitada, i el bar, el cafè, nosaltres en diem el cafè, també està molt bé i també està desaprofitat perquè, clar, no hi ha moviment, aquí no hi ha moviment. I bé, ja veieu que tenim poqueta cosa, però bonica. Bé, ara tiraré amunt. Aquest és el meu carrer, que és el carrer Raval, la Raval, com diem aquí, a Raval, però no, ja últimament ja es diem més al Raval. Però en canvi, quan van posar els noms fa uns 10 anys, li van posar Raval Josep Domènech, en honor d'un professor que havien tingut aquí a l'escola, els nois. Jo no ho trobo bé, perquè penso, a veure, si tota la vida ha sigut al carrer Raval, a les cartes a tot arreu tenim carrer Raval, a les direccions, doncs ara que hem de posar Josep Domènech, i avui en dia que venen aquests... Carai, tu, l'avioneta! Redeu! Doncs avui en dia que al poble venen 2 furgonetes o més al dia de repartidors, tot aquest tema de la venda per internet, no et localitzen. Primera, no et localitzen perquè els carrers no són el nom correcte, i segona, perquè no tenim números a les cases. Aquesta és una altra. No hi ha números a les cases. Una altra cosa, aquí al campanar hi tenim una estelada. Des de l'any 2012, crec que la van posar a la festa major del 2012, tenim una estelada que l'hem anat renovant perquè es fa malbé. El que passa que amb el vent se'ns tira cap dintre. La tenim al forat de la campana, en aquell forat. I hauríem de trobar la manera de que no es tirés cap dintre, perquè no la podem treure encara no tenim la independència i l'hem de reivindicar.
També tenim un preciós rellotge de sol. I bé, és bonic. I el poble gairebé ja està. El que us explicava, el camí del molí. I aquí al darrere, que també hi havia anat ara fa un momentet, és el camí vell, o tal com ara li diem molt, el camí del cementiri, però vindria a ser el nom autèntic, que és el camí vell, que se'n va avall, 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 fa una miqueta de curva i direcció ja cap al riu, ja cap al cementiri. I aquest camí també és el que va al camp de l'aviació, que us explicaré el proper dia. Però bé, ara ja està. Aquest és el meu poble. Bona tarda.